I el festival Les Nits de Tírica d'Alcanar reinterpretarà un any més la cultura íbera. El principal reclam són les obres inèdites i experimentals que han preparat els artistes convidats. Però la divulgació històrica també tindrà un paper fonamental en conferències i visites teatralitzades. El municipi d'Alcanar tornarà així als seus orígens fusionant la cultura més antiga de la població amb la més avantguardista. Del 19 al 22 de setembre tindran lloc obres trencadores i de gran potència visual, entre elles disciplines com les arts sonores, plàstiques visuals, poètiques, escèniques, electròniques o digitals. El director del festival, Àlex Espuny, explica la unió de les dues cultures. Agafar aquella cosa més ancestral, però agafar la cosa més avantguardista i fusionar-la i donar-me un compte que és el mateix. Això ens permet ajuntar dos tipus de públic molt diferent, aquell més academicista i aquell altre públic avantguardista, trencador, contracultural. Enguany el festival ofereix 5 espectacles més que l'any anterior, arribant així als 23. Tallers de ceràmica, concerts al teatre auditori, xerrades divulgatives, experiències gastronòmiques, exposicions, i tot acompanyat amb el fantàstic programa musical. Per recordar el passat i alhora, això és molt important, per fusionar-lo en la nostra era. Tírica no és només una cita, no és només una cita, és una connexió, un punt de trobada on la història dels ibers dialoga sempre en la música més trencadora, irreverent i trepidant del moment. En l'apartat de divulgació històrica s'han programat dues conferències, una sobre els ibers i una altra sobre les novetats de la campanya d'excavació del jaciment arqueològic de Sant Jaume. També s'han programat dues visites teatralitzades al jaciment de la Moleta del Remei, així com tres tallers sobre foc, artefactes sonors i ceràmica.